Arriba la 5a edició del Lloret Drone Festival, que enguany presenta dos espectacles diferents centrats en el patrimoni cultural i la història de la vila. Aquest any el festival compta amb 100 drons més que en la seva darrera edició, assolint així un nou rècord. El show lumínic tindrà lloc aquest divendres i dissabte a les 9 de la nit a la platja de Lloret. Per primera vegada tindrem 300 drons volant al cel de Lloret. L'any passat van ser 200, aquest any incrementem en 100 drons més. I doncs això, desitjant veure aquell espectacle en el cel d'aquí, de la platja de Lloret. A diferència dels focs artificials, que també ens agraden, però els drons, vulguis que no, anem per el tema sostenibilitat, és més inclusiu, és més per tothom, per totes les famílies, fins i tot això que comentava, per la gent que vulgui vindre amb la seva mascota, doncs no fan aquest tipus de sorolls com poden fer els focs artificials, i llavors és un esdeveniment preparats per tothom i totes les famílies, i anima a tothom que vingui aquest cap de setmana, divendres i dissabte, a la platja de Lloret. Aquest any ha guanyat la licitació una empresa que són molt professionals, que es diu CrossStar, i amb ganes de veure la temàtica que ens espera aquest cap de setmana. Té a veure amb imatges molt de Lloret. Ara també tenim una campanya a nivell de turisme que és Som molt de Lloret, doncs aquesta temàtica tindrà a veure amb imatges de cosetes del patrimoni cultural de Lloret de Mar. El Lloret Drone Festival espera plegar més de 100.000 espectadors durant les dues jornades. La voluntat dels organitzadors és que el festival es consolidi com una experiència immersiva que destaqui per la seva sostenibilitat i, a més, es converteixi en el festival internacional de referència en aquesta modalitat artística i vertebrar un esdeveniment singular, sostenible i de gran valor afegit.